Sortim iguals que la resta de televisions. Això és un avantatge en el sentit que la gent ens valora més, és un desavantatge en el sentit de que la competència és ferotge. Que es veu molt més bé, problemes tampoc perquè jo crec que es va fer la transició bastant bé, hi va haver informació, la gent d'aquí a la comarca d'Osona es va posar molt al dia de seguida i per tant no hi ha hagut cap gran problema. Passem de ser una televisió estrictament local a ser una televisió que pot enviar el missatge de Badalona a tot l'àrea metropolitana. La nostra qualitat d'imatge avui és exactament la mateixa que té TV3, exactament la mateixa que dona TV5, Antena 3, Televisió Espanyola o qualsevol dels altres canals que hi ha en aquests moments. Això és boníssim. Estem patint les conseqüències de la incertesa generada per la implantació de la TDT, que aquesta incertesa ja hi comptaven que es produiria, però que el període d'aquesta incertesa s'està allargant producte de la crisi econòmica. Sense cap dubte que la crisi amb els mitjans privats, que ens financem exclusivament per publicitat, doncs afecta. El que s'ha de contrarrestar, jo sempre dic, exigeix un plus en aquesta situació, és tenir més imaginació, buscar altres fórmules, potser no arriben grans campanyes publicitàries, grans spots, però potser se n'han de fer més de petits. Tampoc sabem els ajuntaments fins a on estaran disposats en els propers anys a continuar invertint en aquest tipus de servei. Tot indica que si la crisi continua, doncs la cosa anirà pitjor cada vegada més. Amb la qual la crisi també té una part positiva, que neteja el sector i ens deixa realment en els que realment creiem en la proximitat, no?